Hola, Neus. No. No? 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 Ei, hola. No. Que no ets la Neus, tu? La Neus va traspassar el cap de setmana passat. Ostres, De doncs... part d'aquí. Mira, doncs és que l'estem trucant de la ràdio, clar, nosaltres no ho sabíem, això. Em sap... Perdona, és broma, és que no me n'he pogut estar. La mare que et va arribar a La mare parir. que l'ha La parit. mare que et va arribar a parir. T'he conegut la veu. Hola! Però... Vaya trolejada, però de què va? Et sent que blanc. Però perdona, és que jo... És clar... Veure amb el que veu fer amb el Rajoy, que allò va ser nivell dios, És a dir, no em podeu dir res. Però Esto no es serio. Dia, senyora. ens hauran d'ingressar nosaltres, Jo eh? t'asseguro... Veus que són les 7 i 5? Però què fas, Neus? Déu meu, Estàs senyor. Déu, senyor. Estic suant, Jo he vingut però... molt d'hora. Que bona que és. Ai, senyor, quin Però quin mal gall al rato. cor. Però que ets bo... Mare de Déu. Ho sento, perdoneu-me. Potser els que traspassaran seran 4 persones de cop ara mateix. Sí. Ai, per favor. Escolta, res... Ho ha fet molt bé, eh? Sí, no. Que jo no sabia per on sortia, ara dic, ara sí que què li dius a aquesta dona, que deu ser jo sé. Pues Sa que ens hem germana mirat ve de tots. saber. Jo estava pensant, crec que no he rebut cap mail de ningú que es digués Neus, No, que clar, tal. clar. No, però clar, perdona, és que... No, és que De la Neus no l'hagués... i a més, he mirat l'edat que fas, que són 43 anys, i dic, Exacte, molt perquè, maco. clar, si Amb una estiguéssim- família fabulosa. no, si estiguéssim trucant a una persona, jo què sé, de 90 anys, Dius, bueno... bueno, dius, però clar, o sigui, no, seria una desgràcia igual, però clar, a una de 43 dius... Sobte. Fa molt mal rotllo. Fa molt mal rotllo. Què li dius tu a aquesta dona, que deu ser familiar? Ho sento. Clar, és que a sobre li agafa el telèfon. Estic molt viva i tinc una família fabulosa. Que un dia mataràs d'un disgust. Tenen molta Mare de paciència, aquesta família. Mare de Déu. Hola, tia, Bueno, o sigui, guardem el teu número a la llista negra. Sí, total. T'informo que ens escriuen també els oients. Portaré bé. Espera, Ens escriuen els oients dient que ells també els hauran d'ingressar, eh? Mare de Déu, La gent des de senyor. casa. Quin mal rato. Verge santa. Bueno, Neus, jo tot el que et pugui dir a partir d'ara a sobre, clar, evidentment. No, home, no. Que res, que felicitats de part de la família Monster. Felicitats de la funerària. Mare de Déu. Hòstia, noi. Diuen que t'estimen fins l'infinit i que us veieu a Sancho d'Àvila, Neus? Mare de Déu, senyor. Per favor. Una abraçada forta, Neus, que vagi Moltes bé. gràcies. I que per molts anys ens puguem fer aquestes bromes, Verge eh? tant, home. Vinga, Neus. La mare. Gràcies, Adéu. Adéu.